Hola, esto es el viaje que vamos a hacer a subir el Tourmalet. Yo también. No, a mí no me tragues. A Francia. Y aquí estamos... Això és mentira cochina, mentira Que cochina. estic parlant en castellà, sí. Estem així, anem a almoçar tots, sí. Estem tots així... Mentira gorrina. Jo no vaig a pujar al Tourmalet perquè està ploguent i perquè no me dones que la gana i a més que cada mujer estic jo treballant. Con el padre la cinteta. I este Martí estava cagadíssim. Hoy les camareres. I ayer al carrer. I no n'hi ha novetat. Sí, això, d'una Israel, això. Míralo, és un poporito. Això és de les escaes, sí, el que s'ha enganxat. Això és l'atracció. Que he enganxat ahí de pasta. Bueno, el bocadillo no vaig a ensenyar-los. Això és l'ambient que n'hi ha dins de la furgoneta. Sí, así estem nosaltres. Aquí. Jo tinc que estar treballant, però ho digo a ningú, Ricardo que va pegar una cabota. Bueno, no va pegar una cabota perquè no li vaig avisar que pegui una cabota. Y así el señor Chaufer. De la roda, de això de l'atracció. El señor Chaufer. La roda no sé què. Piloto y passes per València. I això se fica a l'ordenador i tot. I em dic, pues si estic en Saragossa. Según el GPS fica que falten 292. Altra vegada de botellers. Una parada en el camino, bueno, una parada en el camí, ¿qué? ¿Qué vas hablando en castellà? Estos gilipollas me echan la furgoneta. Sí, treballant, jo no puc, a mi no me traguis. On està, De paso, estamos de paso. Mira que si tú eres capaz de fallarlo, cabrón. Com se pot veure, això és Espanya i n'hi ha un treballant i set mirant. La veritat xigadita és que la traça que té és molt ruïn, Estem en camí de Voltanya, en una carretera de no sé quants quilòmetres per així per la mà. Jo vaig de Meravella i de roda. El preguntaré yo, vengo yo. Estamos subiendo. Preguntaré yo. No que necesita a cámara tapada. En el això. Sí, ¿Qué tengo que preguntar? Pues se confirmará. Lo que tengo que hacer es confirmar. Quan acaba aquella blanca. Ara quan s'enterri la dona, li farà xantatge. Dirà, si vols que ho confirme, a pagar. Home, ignorant, què estàs dient? Hem parat en Bielsa i estem així preparats perquè anem a dinar. Això és la panoràmica de Bielsa. Arribat a l'apartament. Tots els gilipolles estos estan fent el gilipolles. Descansa, jo demà, jo tinc assistat aquí, Mira que bonito. Mira una escaleta que puja dalt de la sola. Una escaleta que puja la nostra cuineta, el nostre microondas, les botelles de vi, que no falten. El que domina el francès i és xugotet, moneda. I lo més important de tota Marta. La meua bicicleta. Estem ja en Sant Larís Uranya, hem arreplegat els dorsals i tot, i anem a pegar una volteta per el poble. Xireu-se. Va en Zapatero. Mira. Zapatero se te va a reír. Vaya. ¿Qué pasa? ¿Hemos venido ahora? I ara anem a sopar, dile-li a la màquina. Dile a la màquina, en aquests precisos instants anem a sopar. Anem a sopar, sí, anem a sopar, ara anem a sopar. Ahora... Vale.
Tu Vicent, Vicent i Tugueta també. Mira, solo i Tugueta. Ah, com que és meu i no m'he begut jo. Llaucherete, no me quiere llaucherete, está... Sí, antes no eso todo es... Este es un entrecot. Yo también tengo pollo, pero no Hay que picar en la paella Agarra tot. Tot. Això per demà. Que serem més ¿Sabes qué pasa? I ara estem així tot explorant perquè demà no podrem apujar. No? Entonces menjarem algo així un poquet perquè demà ja veuràs tu com no podem apujar. Ja veuràs com no apujar. Així està Vicent que ja està plorant i diu que no pot apujar. Estoy explorant, mira, estoy explorant. Este també el ploronet xicotet. Se nota que puche. El desgraciado de Javi. El marica del Cuiner. Lo necesitas. Ahora está el desgraciado de Pérez. Pérez, que es un pequeño tal, no sé qué. Sí, que no es aquí, es igual. Que de boda. Y ploró gran. ¿Qué pasa que ploró gran? Que le sigue asustado, sí, qué boda. Este eres yo. ¿Dónde está ahí otro machucote? Se me echa la tele y parece en la boda. Se le al igual que en la cara. Ahora mi cara ya toda chucote. El que ho veig abans d'un lío. 6 i mitja del matí, s'acabem de despertar, estic en una son que no m'aguante, però bueno, a veure si estem tots ja preparats per anar a pegar la volta. Esperem que acabem el mateix humor que comencem. Fem bomba a la cara. Modelo de ropa interior. La bella durmiente. La bella durmiente está alto. Y el cocinero de Ratatouille. Y ahora vaig a pujar a l'alta perquè començant el piso de otra bella durmiente. Puta madre, porros, ya. Llevo un poquete, llevo a dormir un poquete. Bueno, ese culito que no pase hambre, ¿eh? Mira, que hago la madre que me lo echen. Bueno, m'apaguen la llum, la censura està actuant. Bueno, doncs ara estem parats així, ja hem fet la volta, ja hem acabat tots vius, morts però vius, però hem acabat i estem ja tornant per a casa. Hem parat en el túnel de Bielsa i enseguida anem a passar a Espanya. O sea que encara estem en Francia. Y para comprobarlo anem a veure el letrero. Que nos hemos venido de cara a mi jefe. Ricardo, ¿cuál dient? La bestia. La bestia. La bastia. Estoy en la frontera a punto de entrar por ahí por Bielsa. ¿Eso es de pichanta de estos? Bueno, ¿ven que ya se habrá fijado el semáforo en verde? No.